Li exigim a la Conselleria d'Educació que ature la seva creuada contra l'escola en València, que rectifique i que no continue pel camí de tancar unitats en escoles públiques i, a més, unitats en València. Sembla que la Conselleria s'ha marcat dos objectius que van de la mà, la degradació de l'escola pública per a potenciar la privada i evitar que la nostra llengua sigui una llengua per a l'escola i relegar-la a l'àmbit familiar.